Punt número 7, modificació de crèdit, pressupost de 2012. Bé, dir que com és normal, dins del que és l'exercici pressupostari, per part de l'Ajuntament o per part de l'equip de govern es plantegen diverses modificacions, en aquest cas és la primera, i espero que única, encara que n'hi ha algun tema que podria produir que es tingui que fer una segona modificació, del pressupost que van aprovar per a tot l'exercici del 2012. Dir que és una modificació que puja un total de 258.965,41 euros i que el que busca és donar-li capacitat de crèdit a aquelles partides que per la seva seu gasto o per la seva previsió de 6 a 31 de desembre requereixen de més import o de menys, depenent de cada una de les partides. Dir que d'aquestes 258.965,41, 142.845,41 venen d'altres partides, diners que es transfereixen d'un lloc a altre, que no s'incrementen, i els 116.120 euros restants venen i es poden consignar del remanent de crèdit, que és el que venim coneguent com a superàvit que té el propi Ajuntament i que s'utilitza, en aquest cas, en el mes d'octubre, per a poder dotar pressupostàriament algunes partides que requereixen d'una major aportació. Dir que hi ha partides de tots els capítols i, per tant, responen a les necessitats, com ha dit, del funcionament municipal per a poder tancar el 31 de desembre tinguent les partides pressupostàries el més ajustades possibles i en crèdit suficient per atendre aquests pagaments que es presentaran. Alguna intervenció? Sí, nosaltres no anem a recolzar esta modificació de crèdit perquè ja vam votar en contra del pressupost del 2012 perquè ni el creguem ni el compartim. El que sí és llamatiu que els alts càrrecs, els regidors, n'hi ha una disminució d'aixòs sous perquè van aplicar un 6%. I el que ens estranya és que les assistències de regidors puja quasi 11.000 euros. Això és per el canvi de pilar, de passar de sou a passar a assistències, però que no es correspon si es disminueix 8.600 euros en un, com puja 10.800 en un altre. Vull dir que és llamatiu. I després també recordar a la gent que està així aquests interessos que tindrem que pagar a Bankia, 64.000 euros tenim que pagar a Bankia perquè la Generalitat no paga. Quan pagui la Generalitat deixarem de pagar aquests 64.000 euros a l'any d'interessos. I res més, ja està. Bé, dir que sí que quadren, sí que quadren els números. Tu parles de que són 8.612,45 els que restem de la partida de la retribució dels càrrecs i que incrementem a l'assistència de regidors 10.845,41. Era molt fàcil haver sumat la partida de quotes de la Seguretat Social dels càrrecs i veuràs que n'hi ha una partida de 2.232,96 que si la sumes es dona la quantitat de 10.845,41. El que he fet d'intervenció és, a la vista que hi ha una regidora en aquests moments que, per un decret de l'alcalde, no cobra per dedicació parcial, sinó per assistència, ha fet incorporar el crèdit que tenia per a retribució dels càrrecs en companyia de la Seguretat Social i dotar-la a assistència de regidors. Per tant, la mateixa quantitat i no canvia. Després, dir que efectivament n'hi ha una aportació importantíssima de 64.000 euros per als interessos del préstec que vam formalitzar per a les obres que ens adeuda la Generalitat Valenciana. Però és una cosa que tots sabíem quan vam formalitzar aquest préstec que anaven a pagar i, per tant, el que jo avui puc dir és que a ningú li agrada pagar interessos, a ningú, és que estem així, però que gràcies a allò que vosaltres critiqueu, el superàvit que té aquest Ajuntament, gràcies a aquest superàvit que tenim, sense demanar un euro als veïns més que en aquest exercici podem pagar els interessos que, torno a repetir, ningú de nosaltres tenim ninguna gana de pagar i esperem que prompte pugui tindre solucionat el problema la Generalitat i quan tantes solventar i deixar de pagar interessos. Però, tot i ser una mala notícia tindre que pagar aquests interessos, vull insistir i vull fer hincapié en que en aquests moments la gestió econòmica feta per aquest equip de govern demostra que fer els números i fer correctament les
aportacions i els pressupostos significa que al final aquest superàvit serveix en aquest moment per a poder cobrir una necessitat que ens apareix, perquè això no estava consignat en el pressupost i que al final s'ha pogut atendre sense haver d'incrementar ninguna tassa ni ningun impost per a aquest any 2013 després de l'aprovació del pressupost. Sí. ¿Alguna intervención? Sí, pues entonces es menos creïble esta modificació de crèdit, perquè si em dius que les retribucions dels càrrecs més la seguretat social són els 10.000 euros que mos puges en assistències, el que no estàs fent és aplicant la reducció del 6 o 7% que es va aplicar fa un mes en el préstec, en el ple que van fer. No estem aplicant aquesta reducció de sous. Sí que quadren aquestes dues dates, però no el que vam alçar la maneta sí per reduir. Vaig explicar-te a veure si aconseguís fer una manera important. La partida que tu es queda definitiva en el pressupost, és a dir, tu tens una partida de retribucions dels càrrecs de 101.216,37 euros quan comences a 1 de gener de 2012. En aquest moment està reduint-la en 8.612,45. Això equival a lo que seria la retribució de Pilar Fornés una vegada llevada la seva dedicació. El saldo definitiu que queda de 92.603,91 no és la xifra que costarà aquest equip de govern a l'Ajuntament. És una xifra que allò que no es gaste passa a remanents de tesoreria. I l'interventor pot explicar-te millor que jo, si no arriba a entendre el que és que cada partida, la seva consignació final no té per què coincidir en la consignació que té prevista. És a dir, d'aquests 92.000 euros perfectament podrien quedar sobrats 5.000, 8.000, 10.000. I aquests diners que no són necessaris en aquests moments no s'han tocat. Lo trist haver sigut que haver tingut que agarrar i el que ens van baixar el sou, el 6% o el 7%, haver-los tingut que destinar per a cobrir altres coses. Però és que no han fet falta. És que al final, aquests diners que ens han reduït en la partida i en les retribucions que cobrem els regidors, en aquest cas l'equip de govern, no van, sinó que van a recursos de final d'any, a remanent de crèdit. Tan evident com això. Jo m'agradaria que l'interventor poguera puntualitzar el que estic dient i, ja que és l'interventor i que finalment fa l'informe sobre aquesta modificació de crèdit, que el poguera justificar que aquest crèdit que queda definitiu no és el crèdit que va a gastar-se pagant les nòmines de regidors, sinó és el crèdit que n'hi ha disponible. I que, com en totes les partides, n'hi haurà, en molts d'ells, que sobren diners al final d'any. Perquè aquests diners que sobren són els que produeixen, en aquest cas, el superàvit i el remanent. Ja? L'interventor va dir alguna cosa? Si vols, ho expliquem. No, em dona igual. El que fas en un pressupost és diferents partides, les quals unes et sobraran, les altres te'n faltaran, però que hi ha partides que no es mereixeran. De si a final d'any sabem què ens costarà aquesta partida. Entonces, no pots dir-me que aquesta partida sobrarà perquè tu comptes els regidors que n'hi ha i el sou que estàs cobrant-los i aquesta partida t'ix matemàticament. El que tinc que intentar jo és que en aquesta partida no falta ni un euro per a poder pagar els membres. És que si ho fas bé... Perquè és que el que sobre no es perd. El que sobra va a la caixa única de remanent de tesoreria. És que no ho entens. No, jo sí que ho entenc. El que no entens tu és que si fas més números no fa falta ni que et sobren ni que falten sous. Perquè sous són tants per uno i ja està. Perdona, quan tu fas la previsió a 1 de gener... No, però estàs fent la modificació avui. Avui estàs fent la modificació. La modificació de crèdit es fa per a cobrir aquelles necessitats que no pots cobrir, però és que hi sobren diners. Pues entonces és un mal pressupost, perquè no tenen per què ni sobrar ni faltar. Si tu has baixat el 6% fa 2 mesos. Pues aplica-ho ahí. Perdona, estem en una modificació de crèdit, no en un pressupost. Sí, en la modificació del pressupost. Te ho agrairé, perquè estic explicant alguna cosa i perquè no vols entendre, perquè és molt ple. En el crèdit de 92.000 euros és possible que sobren diners i al final d'any, si hi ha un remanent de la partida, anirà a remanents. Jo també que això ho hem entès tot. El que està dient el meu company és que els regidors som els que som i el que cobrem és el que cobrem, per què posar-hi més? Per què té que sobrar a final d'any? És un mal pressupost. Quina posem més? Si l'any llevat. Tu? No, en aquesta partida... Esteu dient que en els 92.000 euros mos poden sobrar diners? Perdona, estem lligant 8.612, és que no sabeu el que esteu dient. Estem lligant. On voleu que destinem el que sobra d'aquesta partida? A quin puesto? Si no hi ha més gasto allà. Si són sobrants.
Bueno, pues Bueno, entonces és una mala posar-los, per proposta. exemple, en educació, algo d'educació, Però si no? la partida d'educació té remanents ja en la seva partida. Bueno, un poquet més, total, si mos sobra, mos Pues sobra. como sobrará el 31 de desembre. Bueno, Així però és que tindries això és una tindre- quantitat Tindries exacta. que tindre un departament d'intervenció que en sentit de necessitat de tocar 358 partides les tocaran les 58, però no és la modificació de crèdits. En totes les que he conegut jo, estiguem del govern, estiguem de l'oposició, així i en tots els municipis. Esteu buscant voler tindre raó on és una cosa molt evident. I és que d'on sobren diners es lleven per cobrir on fan falta, però no es lleven més des que fan falta, perquè vols llevar més. Si al final d'any cada una de les partides té un resultat pressupostari i vas mirant i vas sumant, en es pot faltar-te i altres poden sobrar-te. Tan evident com això. Això no és el que estem discutint. El que estem dient... La gent ho haurà entès, que és més intel·ligent que tu. El que tu contestes no és el que t'estem dient. No és el que estem discutint. La gent ho ha entès. Però si és molt fàcil d'entendre, crec que la gent ho entén, perquè l'únic que no ho entén és tu de tot el ple. És l'únic que no ho entens. Però perquè no tindries a entendre-ho. És molt fàcil. I no vaig a repetir-me, però en tot el que t'ho he dit, molt clar. N'hi ha companys del teu grup que ho han entès perfectament. Puc fer-li una pregunta a l'interventor? En la partida esta podríem haver-se posat menys diners? No. Sempre cobrint? No. Sempre cobrint la previsió? No es poden posar més diners perquè el decret 20-2012 estableix que totes les reduccions aplicades en la paga extra hauran de quedar-se en la partida i destinades a remanents de tesoreria Per tant- a cobrir dèficit. Per tant, el que està dient l'alcalde de que si en sobren, en sobraran Aniran al remanent de tesoreria a cobrir dèficit. a cobrir No dèficit. es poden destinar a altres partides pressupostàries el crèdit que sobre aquesta partida ni del capítol primer tampoc. És una qüestió tècnica. És una qüestió tècnica. Correcte. No es poden destinar a cap de lloc més. Si això és el que ens havia dit Ni ell esa al principi... ni cap partida del capítol primer. Bé, una cosa, de totes maneres, lo de 64.000 euros, no intentes tampoc pegar-li la volta a la situació eixa. No, em referís que encara queda com a que la gent que està agraïda a no haver de pagar més perquè l'Ajuntament pot disposar d'aixòs diners. No, el que ha de saber la gent és que aquests 64.000 euros estan destinant-se a pagar un préstec per culpa de que la Generalitat no paga. Això és el que ha de saber la gent, independentment de si a la gent no li costa un diner. No, però són 64.000 euros que podrien anar destinats a una altra cosa. I això és el que ha de quedar clar, principalment. Jo penso que ho he dit molt clar. El que no vol dir és censurar la meva intervenció, part de la meva intervenció, només que acceptar-la tota. No, jo l'accepto, el que passa és que... Si vols la meva opinió, tu em coneixes a mi. És indignant que un ajuntament que ha fet bé els números sempre i que ha fet bé els comptes tingui que pagar 60.000 euros per culpa d'un govern valencià que no m'ha pagat les subvencions quan toca. Si vols la meva opinió, és la meva opinió. Però això era... Punt número 1, però punt número 2, com sí que correspon a mi com a alcalde dir-ho, gràcies a que l'Ajuntament d'Ondara ha estalviat, ha guardat i no ha gastat al límit, en aquests moments, després de produir-se aquesta problemàtica que ens ha presentat en el mes de setembre... Si ho entès perfectament, si ho entès perfectament. Si m'ho explique. Tinc que dir també que gràcies a això el nostre Ajuntament podrà fer front sense tindre que recurrir a ningun tipus d'operació, sinó que en els propis recursos que tenim estalviats. És l'únic que dic. Crec que respon la teva preocupació i... No, si t'havia entès perfectament. El que passa és que havia quedat un poc, no sé, un poc ambigu. A mi m'ho havia sonat, igual a la gent no, però a mi sí. Jo tinc claríssim, Una última qüestió, si em permets. Has comentat en la Generalitat quan poden adelantar aquests diners? Està previst fer-ho pronte? A veure, n'hi ha una relació prou fluida per part de la Federació Valenciana amb la Generalitat. Sé que estan pagant, encara que parega sorprenent, algunes obres del Pla Confiança, la pròpia Generalitat, o que no guarda relació en les notícies que apareixen diàriament en premsa, però jo conec ajuntaments, les secretaris que setmana estan parlant, que estan rebent ja algunes de les certificacions, pagant algunes certificacions del Pla Confiança, que són les que més ens generen un problema amb nosaltres. Tots sabeu també que per part de l'Estat està ja previst una primera injecció de diners, que penso que no va ser suficient per a poder respondre a aquest tipus de deutes, però el compromís de la Generalitat és intentar facilitar quant antes els diners als municipis, perquè al final també estan creant-li un problema molt greu i estem tinguent problemes de liquiditat ja preocupants. Però les gestions no paren, els escrits dirigits al president de la Generalitat, jo sí personalment l'he portat, són evidents que estan fent-se,
i anem a seguir reivindicant algo que pensem que és lògic i normal i que és nostre, i que per tant està creant un problema greu a la nostra administració. Bé, doncs en aquest cas passem a la votació de la modificació de crèdits. Vots a favor? Vots en contra? 8 a favor i 4 en contra.